El pessimista descompta els períodes extraordinaris en civilitzacions que s'enderroquen l'una a l'altra. És més científic reconèixer, una vegada més, que sota aquestes oscil·lacions successives la gran espiral de la vida s'eleva irreversiblement pels relleus, seguint aquella línia de la seva evolució. Susa, Memphis, Atenes, poden morir. Una consciència cada vegada més organitzada de l'univers passa de mà en mà i creix.